Ei gent, ens n'anem al Mobile World Congress tant l'Humbert com jo i en aquest vídeo us vinc a explicar què és tot el que ens emportem per fer la cobertura d'aquest Mobile World Congress 2016. Així que anem amb la intro i comencem. Doncs això és el que veieu, és més o menys tot el que m'emportaré jo per poder anar al Mobile World Congress i poder gravar vídeos i editar-los i pujar-los des d'allà. No està tot, lògicament falten cables de la càmera, falten cables del meu ordinador i també falten algunes coses d'aquí, com pot ser, no sé si jo m'emportaré al final alguna altra càmera, una altra càmera de vídeo, però segur que falta és una altra càmera que és la de l'Humbert i més ordinador, un altre ordinador i algunes altres targetes de SD, però bàsicament això és el que ens emportem. Podem començar primer de tot amb una de les més importants, que és la càmera. Aquí veieu, és una Canon 60D, m'emporto aquesta pel fet que té la pantalla que es mou i si estem fent així amb la càmera des de dalt mirant un dispositiu podem rotar la pantalla i veure-ho tot molt millor. L'objectiu principal és aquest, és un 24-105 de Canon, bastant bé per vídeos sobretot, i me n'emporto un altre per si he de fer algun plano com es diu, amb més gran angular. Tinc un 18-55 també de Canon. El carregador de la Canon, unes altres bateries que no estan aquí però ens en portem 4 en total, dos targes, lògicament ens en portarem més per si passés alguna cosa. Aquí veieu les targetes de Tec Català, bastant bé, que ens les hem fet fa relativament poc. I aviam, temes d'àudio, normalment gravarem amb aquesta, que és la Zoom H1, bastant bé i bastant bons resultats, i per gravar des de prop està prou bé. Gravarem també amb això, que és el micròfon de corbata que tenim, que és un Rode, i per si les haguéssim de gravar alguna cosa des de lluny, tenim aquest micro tan llarg de condensador que també dona uns bons resultats. Primer, el més important, jo crec, és això, l'acreditació per poder entrar en el Mobile World Congress. Si no, amb això ja em puc quedar a casa que tot això d'aquí no em serveix per res. Seguim, temes de llum, perquè tampoc sabem quina situació de llum ens trobarem. Aquí tenim aquests flash LED, que fan bastanta bona llum i no pesen gairebé, són bastant compactes. I ens emportem aquestes dues bateries que veieu aquí justament amb el carregador, que és aquest. Podem passar ara, diguem, en el tema de bateries. Porto aquesta que me la vaig comprar fa relativament poc. Són 15.000 mAh, em dona per unes quantes càrregues de l'iPhone i porta el del Quick Charge, això que carrega més ràpid. Temes de disc dur, sobretot, aquest és un disc dur de SSD per quan estigui editant vídeo perquè vagi molt més ràpid a l'hora d'exportar. Aquest és un disc dur de 500 GB de còpia de seguretat, podríem dir, que serà per si li passés alguna cosa, aquest és de reserva per si passés alguna cosa amb algun d'aquests dos. I aquest és un de 1 tera, que aquest és per quan posi tota la mèdia i això, posar-la directament en aquest i editar des d'aquest. És a dir, jo quan edito un vídeo el posaré aquí i d'aquí el passaré a aquest per poder editar més ràpid i que m'exporti, perquè lògicament aquest és un SSD. L'ordinador que m'emporto és aquest d'aquí, és un MacBook Pro Retina de 13 polzades del 2015, me'l vaig comprar fa poquet i la veritat que dona molt bons resultats. Editaré amb aquest, ja he provat d'editar, va molt ràpid, el disc dur que porta és ultra ràpid i aviam, però com veieu només porta dos USB 3, així que he hagut de comprar-me un hub USB 3, aquí el veieu, per poder connectar tant els dos discs durs com l'adaptador aquest de RJ45 a USB 3, perquè allà en el mobile ens donen una toma d'internet per cable. Lògicament, com que no editaré amb el trackpad del MacBook perquè és super incòmode, m'emporto aquest que és el Logitech MX Master, molt bon ratolí per editar sobretot, ja que té aquí la rodeta aquesta que podeu veure i uns botonets que es poden configurar, per exemple, per tallar o per ajuntar dos vídeos.
També, per si he d'importar 2 càmeres a la vegada, faria servir el lector de targetes que ja porta el Mac incorporat i aquest, que és 3.0, per poder, com us he dit, importar 2 targetes a la vegada. De telèfons, bueno, lògicament no m'emporto aquest és un iPhone 5 que tenia per aquí, però m'emporto l'iPhone 6S, que és el que ara mateix està gravant aquest vídeo. M'emporto també 2 pendrives, un de 16 i un de 32, per si ales amb algun dels discs durs. Carregador del Mac, super important, encara que la bateria d'això li dura unes bones 10 hores. Carregador de l'iPhone, carregador de l'iPad, que també m'emporto, i carregador de qualsevol telèfon Android que ens puguem emportar. Cables USB 3 per donar i per vendre també, i un RJ45 per poder connectar-me a la xarxa del Mobile World Congress. Doncs bé, això crec que és... Bueno, em podria deixar això, que és per carregar l'iPhone, l'iPad i per exemple, el telèfon de l'Humbert a la vegada, que això ho carrega molt ràpid, i bateries d'aquestes recarregables per la Zoom H1 o per al micròfon aquest, per si me'n quedés sense. Doncs bàsicament això és tot. Ostres, se m'oblidava. El trípode que m'emporto és aquest, és un Bellbone Sherpa. Molt bé, no és de vídeo, és de fotografia, però això d'aquí dalt, el cabezal que es diu en castellà, és molt fluid i no pesa gaire, així que una molt bona opció per emportar-me'l, i també és bastant alt, així que podré fer tomes des de dalt perfectament. Doncs bé, això crec que és tot el que m'emportaré, i m'emportaré en aquesta bossa d'aquí. És una bossa que vaig comprar ja fa un any, ben bé farà, però aquí veieu està tot ben dividit per la càmera, els objectius, tot, i aquí al costat porta un compartiment, aquí, per posar el portàtil, així com aquí davant porta per posar targetes SD. I bé, això és tot el que m'emportaré dins d'aquesta motxilla. Doncs espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem durant tota la setmana que ve en el Mobile World Congress pujant vídeos cada dia. Així que si vosaltres hi aneu o qualsevol cosa, ens escriviu per Twitter i mirem de quedar o qualsevol cosa, que pot estar bastant bé. Així que ens veiem en un pròxim vídeo. Adéu, gent.